L'Assemblea d'Esquerra Republicana a Manresa ha validat aquest dimecres a la tarda cedir l'alcaldia un any a Junts per Manresa. Els republicans van guanyar els comicis per 10 vots i després de gairebé dues setmanes de negociacions secretes i a porta tancada, el 80% dels militants han avalat que l'actual alcalde en funcions i líder de Junts per Manresa, Valentí Junyent, governi durant un any. Els tres restants pertanyeran a Esquerra Republicana. Segons han explicat els republicans a través d'un comunicat, es tracta d'un gest de responsabilitat de cara a poder confeccionar un equip de govern fort. Amb aquest acord, el nou equip de govern comptaria amb el suport de 16 regidors i regidores. Després de la votació, els representants d'Esquerra Republicana estan facultats per tancar un acord amb Junts per Manresa, que a banda de l'alcaldia ha d'incloure una proposta global en temes de distribució de les responsabilitats de govern, així com de la seva configuració i el seu funcionament. El guanyador dels comicis i líder d'Esquerra Republicana a Manresa, Marc Aloy, va ser ahir l'encarregat d'explicar davant dels assistents que la proposta busca superar la situació de bloqueig que es vivia amb Junts per Manresa, que havia amenaçat que si no hi havia alcaldia compartida se n'aniria a l'oposició. Segons Aloy, amb aquest pas, Esquerra espera teixir complicitats des del primer dia i pensant també en la cohesió del nou equip de govern que tindrà moltes cares noves.